Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Premi SADAC 2012. L'ADAC és un ateneu d'acció cultural de Girona. Ràdio Vilablareix es complau anunciar-vos que ha estat guardonada amb el Premi ADAC a la normalització lingüística i cultural. El 26è lliurament de premis tindrà lloc el divendres 8 de juny a l'Auditori Josep Irla de l'edifici de la Generalitat a Girona. També ha estat atorgat el reconeixement a la millor carta sobre la llengua catalana al senyor Josep Lluís Felipe i Cuyàs i el millor article al senyor Josep Maria Loste i Romero. El premi personal ha recaigut a la senyora Mònica Terribas i el premi entitat a la nostra Ràdio Vilablareix.